Sí, com bé dius, hem tingut moltes oportunitats de marcar, no hem acabat de tenir la tranquil·litat als metres finals, però bé, l'important és que, com deies, hem tirat endavant l'eliminatòria i contents. Contents perquè teníem una setmana complicada i l'hem tirat endavant i ara mirar endavant i seguir treballant. Sí, la veritat és que hem fet un desgast important a la pista de Lleida, a Parquet, amb els Reus, que tenen molta intensitat, i avui doncs, hem pogut donar-li oportunitat als joves que vagin agafant rima, que vagin agafant experiència, i la veritat és que estan responent i molt contents. Vull dir, la veritat és que també he tingut moltes oportunitats com tots i he tingut la sort de marcar, no? però bé. I ara el proper? No ho sé, la veritat és que no sé, és igual, que vingui. Nosaltres anem a lo nostre i a treballar com fins ara, i penso que l'equip està responent i és important doncs, que tota l'afició doncs, estigui al nostre costat i siguem sumant. L'Igualada és un equip d'hoquei lliga, sempre és complicat, més en una eliminatòria. A casa seva es pot fer valer, és fort, jugar a casa treu punts